L'Assemblea de l'ACB ha ratificat la rebaixa de les condicions econòmiques per a que els equips que aconsegueixen pujar per mèrits esportius tinguin opcions econòmiques de poder fer realitat el seu ascens. En l'Assemblea d'aquest dilluns, Manresa i Betis no tenien vot. Això fa que cada cop sigui més complicat que l'ICL Manresa jugui la temporada vinent a la Lliga ACB i que s'hagi de començar a plantejar el seu futur immediat a la Lliga LEP. De fet, els dos clubs amb possibilitat d'ascens són els conjunts del Burgos i Guipúscoa, que tenen fins al dia 15 de juliol per aconseguir tenir tots els tràmits econòmics correctes per poder accedir a la Lliga ACB, cosa que es preveu que podrà ser possible. Per a l'afiliació a aquesta lliga no requerirà ni fons de regulació d'ascensos i descensos, establint una quota que s'anomena valor de participació, que consistirà aquesta temporada en 1.600.000 euros, però abonable pel club que vulgui l'ascens en un termini de 4 temporades i amb dret a reembolsament en cas de descens. D'altra banda, els clubs han acordat continuar negociant amb la Federació i el Consell Superior d'Esports la possible reducció futura de la Lliga Endesa a 16 equips, perquè la mesura no ha estat ben vista per molts dels clubs amb dret a vot. Ajuntaments i la Fundació Mercè Fontanilles, que és la gestora del centre Estrep, que actualment acull a 40 joves d'entre 12 i 18 anys. L'Agència Comarcal de l'Energia del Bages està potenciant la col·laboració amb els ajuntaments adherits per tal de millorar l'enllumenat públic municipal i estalviar en la factura de l'electricitat. L'agència dona suport en la redacció de plecs pel manteniment i millora de la xarxa d'enllumenat, tant a nivell de seguretat reglamentària com d'eficiència energètica, gràcies a les prestacions que actualment ofereix la tecnologia LED. Un dels primers municipis on es fa realitat el projecte és a Castellgalí, on l'Agència de l'Energia està realitzant la direcció d'obra de renovació d'una gran part de l'enllumenat públic.